Parlava vostè del calfament del planeta. Aprofitant que el tenim així, m'agradaria que ens situara el moment del mar Mediterrani, no? El seu estat de salut. Si vostè fos un doctor, diria, el pacient té això i està en aquest moment, no? I se'l pot curar o no se'l pot curar? Bé, jo soc doctor, no de medicina. Doctor de medicina, eh? No, és que la nostra tasca també és de fer un poquet de doctors, no? De dir què li passa al mar Mediterrani, què podem fer per a intentar aplegar una situació molt més sostenible. Jo crec que el Mediterrani no està bé. Podríem dir que està sotmès a un impacte molt elevat de vertigs, de contaminants, de sobreexplotació pesquera i de pèrdua d'hàbitats naturals, sobretot en l'àmbit coster. Això fa que el Mediterrani avui en dia puguem dir que està malalt. Jo crec que hi ha esperances per a que es pugui recuperar. El procés de recuperació no és ràpid, és quan tu tens un accident molt important i dius, mira, tens que estar 2 anys en l'hospital per a recuperar-te, rehabilitació i molts controls, etc. Jo crec que el Mediterrani està en una situació que tindrien que frenar algunes de les activitats que habitualment fem. Per exemple, què poden fer? Jo crec que tindrien que plantejar-se molt seriament les espècies pesqueres, el controlar molt més en ajuda dels pescadors, que la veritat jo crec que el sector pesquer i els pescadors coneixen moltíssimes coses de la mar i jo crec que hi ha que... Contribueixen a les parades biològiques, no? Sí, no? correcte. Jo crec que hi ha que generar vínculs de col·laboració entre el sector pesquer i el sector científic per a trobar aquest equilibri i n'hi ha que abundar un poquet més per ahí. Jo crec que també a nivell coster tenim que ser també conscients que probablement l'ecosistema més important que tenim en el Mediterrani, les praderies de Posidònia oceànica, en una productivitat molt similar a la que podem trobar en la selva de l'Amazonia, la tenim així al costat de casa, però sin embargo la gent no la coneix, la qual cosa fa que vulguem fer obres o ampliacions d'estructures en les costes sense comptar en aquest ecosistema que en el fons podríem dir que és un poquet el punt d'equilibri de tot l'ecosistema de la Mediterrània. Vostè considera que un dels grans problemes és la sobreexplotació pesquera? És un dels problemes del nostre mar, del Mediterrani? Sí, jo crec que sí, però sí també jo crec que hi ha que aclarir que el problema no és dels pescadors, sinó que el problema jo crec que és d'una gestió global que no s'ha fet. Una gestió que no és l'adequada. No és l'adequada. Jo crec que se pot pescar i de fet tindrien que... Hem de pescar, no? Hem de pescar perquè jo crec que els fruits de la mar no hem de deixar-los de costat, però crec que falta un poquet de sentar en una mateixa taula els personatges de tota la pesca i intentar arribar a una pesca molt més sostenible en el que en aquest paper que està parlant, quin paper juga l'aqüicultura? Bé, l'aqüicultura jo crec que és un poquet el futur. Si pensem un poquet el que fem en els animals terrestres i analitzem, podríem dir que pràcticament tot el que consumim provén de granges. En la mar, jo crec que estem encara un poquet en una època reproductora, recolectora, és a dir, encara anem a la mar a caçar per a poder aproveir-nos. Això el que fa és el que estem dient. Jo crec que estem en un fenomen de sobreexplotació pesquera. Algunes espècies estan com els túnids, sobretot per la pesca industrial, en grau perill. I, clar, el futur el trobarem en l'aqüicultura. Jo crec que al final acabarem
dins de 100 anys, a lo millor els nostres fills o nets o besnets estaran sobretot proveint-se de proteïnes de la mar a partir dels cultius marins, que jo crec que estan començant i que n'hi ha que apostar un poquet. Perquè les reticències que hi ha sobre aquests peixos de granja, per dir-ho d'alguna manera, és per desconeixement, no? Es tracta d'un aliment segur, no? Sí, la veritat que sí, o sigui, com... És a dir, està molt ben controlat, que se'ls alimenta, com se'ls cuida, tot, no? Sí, inclús les malalties s'està estudiant, de fet ara no són moltes les espècies que es cultiven, perquè, clar, cal controlar absolutament tot el que estàs dient, no podem tindre un aliment que li estem donant un pienso artificial per alimentar-ho sense saber què és el que està ahí passant. Jo també vull dir-te, jo preferís també de vegades menjar el que proveís directament de la mar per lo natural que és, però moltes vegades podem pensar que probablement el fruit de les granges marines estiga controlat i molt més controlat d'algunes coses. José Tena, degà de la Facultat de Ciències del Mar de la Universitat Catòlica de València, gràcies per haver-nos acompanyat este matí, per a comprendre què era això de la caravela portuguesa, sobretot, no? I després per acabar parlant d'altres qüestions sobre el nostre mar, del mar Mediterrani, que dona per a molt, la veritat. Gràcies. Molt bé, a vosaltres, i que la gent que es banye, que no hi ha cap problema. La fragata portuguesa és molt bonica de veure, i el que hi ha que fer, si se troba algú en alguna, és no tocar-la, sobretot no tocar-la com si es tracta d'una medusa qualsevol, no? Correcte. Gràcies, hem dit. Bé, i a tots vostès també, gràcies per haver-nos seguit un dia més així en l'entrevista del 24/9. Els emplacem a una nova cita per a demà. Gràcies.